María Benito i Laura García presenten els orígens del català. Laura, em podries ajudar? És que no sé com fer aquests exercicis sobre la formació de lèxic català. I em faig un embolic amb el substrat, substrat, no entenc res de res. I tant, precisament m'ho va explicar ell al meu pare i em va quedar claríssim. Oi, que bé que ton pare en sàpiga. Doncs perfecte, fes-me'n 5 cèntims. Doncs a veure, com podria començar? El català que nosaltres dues parlem ve del llatí vulgar, que va sorgir a Catalunya des que els romans la van conquistar i va anar evolucionant a través dels segles fins que es va transformar en català aquí, en gallec a Galícia. Ah, sí, allò que ens van explicar els soldats, que no parlaven el llatí culte, sinó el seu propi. I va ser aquest el que es va barrejar amb les altres llengües autòctones i va donar lloc a les llengües romàniques en les diverses regions que van conquerir els romans. I les principals llengües romàniques són el català, el castellà, el gallec, el francès, l'italià, l'occità, el portuguès, el retroromànic, el romanès i el sard. Exacte! Veig que vas estar atenta i mira que sempre vas caçant mosques. Mira qui ho diu, la que diu al Mundo de Yupi. Bé, deixem el tema. Més del 80% de les paraules del català deriva del llatí. Realment parlem un llatí evolucionat. Sabies, Maria, però que quan van venir els romans, aquí ja hi havia gent i van aprendre el llatí a la seva manera. Algunes de les paraules d'aquells indígenes han perdurat, fins i tot en el català. Aquestes formen el substrat. Ah, d'acord. Diguem que seria la part més antiga i primitiva de la nostra llengua, no? I això es deia substrat lingüístic? Sí, ho vas pillant, però no és tot. Després de la caiguda de l'imperi romà, van arribar a casa nostra altres invasors, germànics, àrabs, que van aportar més mots a la nostra llengua, com els germanismes i els arabismes. Aquestes aportacions les anomenem substrat. Així doncs, les paraules que es van afegir al nostre vocabulari després del llatí i tenen altres orígens formen el substrat, oi? Sí, llavors ja tenim el català ben format. Però tot i així continuem rebent aportacions de les llengües veïnes o per motius polítics o culturals, com el castellà, el francès, l'italià, l'anglès, etc. Totes les paraules que s'han incorporat d'aquesta manera al català donen lloc a l'extrat. Ui, ui, m'estic liant. Posa'm un exemple. Doncs busca i maco, que venen del castellà, del francès jardí consomé, de l'italià macarró piano, del grec modern pampallugues i codonyal, de l'anglès futbol i shorts, i cacau i cacauet de les llengües americanes precolombines. Ah, entesos, ara em queda molt més clar. I la professora no va parlar d'unes paraules que contemporàniament agafem prestades a altres llengües? Doncs mira, aquestes paraules s'han de considerar estrangeres, tot i que les fem servir sovint. Ai, carai, hippie, per exemple. Ho veus? Ja ho entens. Rugby, hobby, western, whisky, són estrangerismes i provenen de l'anglès. Però també hi ha del francès, com gourmet, vedet, i de l'italià, ghetto, atrezzo... Doncs mira, Laura, ara ja ho entens tot de meravella. Moltes gràcies, o com dirien els nostres avantpassats, els romans. Gràcies, Tibi Ago.